Bona vesprada. Anem a donar inici a la sessió extraordinària d'aquest ple d'avui, 14 de novembre. En el primer punt de l'ordre del dia tenim prendre coneixement de la presa de possessió com a regidora de Fina Machí Llopis. Presa de possessió com a regidora de Fina Machí Llopis. L'Ajuntament, per acord del ple realitzat en sessió ordinària de data fin de setembre de 2017, acordar prendre coneixement de la renúncia voluntària de Marc Pintor Limorte del lloc de regidora d'aquest Ajuntament. Per tot això, es proposa al ple de la Corporació l'adopció de l'acord següent. Únic, acceptar la presa de possessió de la senyora Fina Machí Llopis del càrrec de regidora de l'Ajuntament en substitució de Marc Pintor Limorte després de la seva renúncia. Per imperatiu legal, promet complir fidelment les obligacions del meu càrrec de regidora i guardar i fer guardar en llibertat la Constitució com a norma fundamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, i em compromet a treballar amb honestedat per les dones i homes del meu poble. Molt bé, benvinguda Fina. No sé on t'has clavat. Bé, en el segon punt, dictaminat a la Comissió Informativa de Gestió Territorial, hi ha la sol·licitud de subvenció per a l'estratègia d'UCI. La Comissió Informativa de Gestió Territorial, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Primer, aprovar l'estratègia d'UCI al Gemisí, el contingut de la qual s'ajusta al contingut escrit en l'annex 2 d'una ordre de 19 de setembre. Segon, assumir el finançament o el compromís d'habilitar crèdit per un import de 7.114.652 euros cofinançat mitjançant el programa operatiu FEDER de creixement sostenible del 50%. I tercer, aprovar la sol·licitud de cofinançament d'estratègies de desenvolupament sostenible i integritat mitjançant el programa operatiu FEDER de creixement sostenible 2014-2020. Molt bé, intervencions? Lorena? Gràcies, Marta. Bona nit a totes i a tots. Bé, em toca a mi encetar el punt este i, efectivament, tal com ha dit el secretari, anem a aprovar una decisió de demanar una subvenció que Europa ens facilita si guanyem aquesta convocatòria, perquè demostrem que som una ciutat o un poble que tenim com a objectiu reactivar el creixement econòmic, social, ambiental de la nostra ciutat a mig i a llarg plaç. Per a poder complir o demostrar que estem disposats a reactivar aquest creixement econòmic, social i ambiental, hem de complir uns objectius que ens marca aquesta convocatòria i aquesta subvenció per a poder competir en les altres ciutats de característiques semblants. I quins són els objectius que tenim que complir com a poble per a poder accedir i que ens donen aquestes subvencions? Doncs hem de millorar l'accés
l'ús i la qualitat de les tecnologies de la informació i de la comunicació. En aquest sentit, sabem la importància que té avui en dia tot el servei informàtic, la comunicació telemàtica que en els darrers temps està posant-se d'una forma molt imperant. Com a segon punt, tenim també que afavorir una economia o tenim que garantir que se pugui afavorir una economia de baix nivell d'emissió de CO2 en tots els sectors econòmics. Com a tercer objectiu, hem de garantir que se pugui conservar i protegir el medi ambient. I com a quart objectiu, i no menys important, hem de garantir promoure la inclusió social i lluitar contra la pobresa i qualsevol tipus de discriminació. Doncs bé, el GMSI el que fa és agafar aquests objectius i plasmar-los en un pla o en una estratègia que presenta per a poder competir en les altres poblacions i poder desenvolupar tots aquests objectius que acabo de dir a través d'actuacions que les fan realitats. En concret, aquesta subvenció, estem parlant de 7 milions d'euros, 114.000, perdó, i estaria cofinançat el 50% en el programa operatiu FEDER i estaria per a desenvolupar des del 2019 al 2023, és a dir, tenim que fer-ho durant aquests anys, el desenvolupar tots els objectius i totes les línies d'actuacions que ens hem compromès en aquesta estratègia. Estem aprovant demanar la subvenció, presentar aquesta estratègia. No vol dir que ens vagin a donar de moment 7 milions d'euros. Tant de bo guanyem la convocatòria, ens donen la subvenció i continuem desenvolupant aquestes accions que de fet ja se fan d'altres formes com la capacitat que té el poble. No tenim 7 milions d'euros per a desenvolupar-les, però sí que executem programes que bonament, conforme pot el GMSI, es desenvolupa. Així seria un projecte molt més ambiciós, serien unes actuacions molt més ambicioses que ens ajudarien a fer realitat a solucionar molts problemes que tenim de contaminació, de contaminació ambiental, de comunicació i informació, de tema d'inclusió social, i pensem que seria genial que ens donaren aquesta subvenció. S'ha treballat pel departament tècnic per a que així se faci realitat i ara nosaltres com a representants de la ciutadania hem de donar el nostre suport per a que se tiri endavant i que ens l'aproven per a començar a treballar. En principi anem a votar a favor, en principi i al final anem a votar a favor i, en fi, confiar en que puguem guanyar aquesta convocatòria i comencem a treballar totes aquestes qüestions tan importants per al nostre poble. Gràcies. Pau? Sí, gràcies. Bona vesprada. Benvinguda, Fina. No me sent. No passa res. Vos comente també un poquet. En aquest punt, des de l'equip de govern, el que volem és buscar el recolzament de la resta de partits que formem la corporació per tal, com s'ha comentat abans, d'optar a una línia d'ajuda, una línia de subvenció per part d'Europa. Aquesta línia de subvenció molt rimbombant es diu Estratègia de Desenvolupament Urbana Sostenible Integrada. De fet, este plenari extraordinari, el culpable d'este plenari extraordinari és precisament este punt en concret. Hem afegit a este plenari punts més agradables, com el de donar la benvinguda a Fina, i menys agradables, com el que veureu després. Però el motiu d'este plenari és este punt exactament. Vos dono les gràcies per les molèsties que s'heu pres de vindre i participar i espero que recolzar este punt. I esta línia estratègica el que pretén, o volem optar a aquesta línia de subvencions perquè volem identificar, creiem que tenim identificat reptes molt interessants, sobretot a nivell col·lectiu, no sols d'aquest equip de govern, sinó que l'hem obert tant a més al GMSI com al Partit Popular. És un projecte, un objectiu, una línia de subvencions plural i volem assolir reptes importants a nivell urbanístic, a nivell ambiental i a nivell social. Optem una subvenció, Europa ens donaria la meitat de 7 milions d'euros, 3,5, i nosaltres estaríem obligats a posar els altres 3,5 milions. Tindrien de termini des de 2019 fins a 2023
i els punts a tractar bàsicament i molt breument seria millorar l'administració pública a nivell tecnològic, a nivell d'informació, de tècniques d'informació i comunicació. La segona part i objectiu a acometre seria reduir les emissions de CO2. Una tercera línia seria preservar i millorar el patrimoni natural, fer més eficient l'ús dels recursos, i l'últim punt seria reduir la situació de vulnerabilitat i exclusió social al barri del Raval. I això serien les 4 línies que marcarien un poquet aquesta estratègia que entre tots hem decidit muntar i esperem assolir. I aquests objectius tenen diferents línies d'actuació i cada línia d'actuació se pot acometre de diferents formes. És un document prou extens, està viu, vull dir, una vegada, si afortunadament ens considerem aquesta línia de subvenció, podríem afrontar aquests objectius de diferents formes i això, posar en valor que crec que és una visió de poble compartida. Creiem que és de l'equip de govern i la nostra obligació obrir-lo també a la resta de partits polítics i a partir d'ahir demanar-los el vot favorable i esperar a que siga positiva esta línia d'ajuda. Gràcies. Més intervencions? Té la paraula la senyora García. Bé, en esta ocasió, que és ja la tercera, conforme s'ha comentat, el que se trata és de que de FEDER ha hagut una sèrie de remanents i a Espanya li toquen concretament 353 milions d'euros, dels quals per a la nostra comunitat, per a la comunitat valenciana, li corresponen 28.972.043 euros, que en esta vegada se fa perquè siga per a pobles de més de 20.000 habitants i fins a 100.000 habitants, cosa que en les altres ocasions entraven totes les poblacions que volgueren adherir-se. En aquesta ocasió també n'hi ha una sèrie de millores i és que se fa per pobles de més de 20.000 habitants, que la segona és que la modificació és que l'article de les bases se millora també en quant a lo que és la puntuació. Després n'hi ha una quarta i última modificació en la que més pes té és l'àmbit social i per això s'hauria aquesta nova convocatòria de la que podríem traure per al GMSI fins a 2 línies que en total serien fins a 10 milions d'euros el que podríem optar. N'hi ha que tindre en compte, com es diguérem ja en un principi, que per a aquesta ocasió només són 28 milions i són molts pobles que si presenten millor convocatòria que nosaltres, en 3 pobles que tinguin més puntuació que nosaltres se van adjudicar els 28 milions que n'hi ha, com en l'última ocasió els 35 que quedaven s'adjudicaren tots. Evidentment, nosaltres apostàrem ja quan governàvem per entrar en fondos FEDER i traguérem per a poder fer el polivalent i d'haver continuat en l'equip de govern teníem intenció d'haver concursat la primera vegada per haver afavorit el fer les rondes del Cira i la ronda del Calvari i evidentment l'altra vegada es van donar el nostre suport i ara els l'anem a donar perquè entenem que tot el que sigui entrar diners per al GMSI és factible i és bo perquè al final és donar empleo a la nostra gent, a les nostres empreses, als nostres comerços i millorar també l'àmbit del nostre entorn, també poder complir els objectius de l'any 2020 en quant a les emissions de CO2 i efectivament anem a estar ahí al costat de vostès i esperem que ens pugui tocar algo d'estos diners. Més intervencions? Lorena? Sí, gràcies, alcaldessa. M'ha restat per dir que n'hi ha una cosa que aquesta convocatòria té molt en compte, que és la qüestió de la participació ciutadana. És a dir, en la confecció d'aquesta estratègia que anem a presentar el poble d'Algemesí per a competir en els altres pobles, van a tindre molt en compte les qüestions de quins mecanismes tindrà el GMSI per a poder consultar a la ciutadania el disseny en les actuacions que faça per a poder complir els objectius o els reptes
que està presentant. Per tant, haurem d'aprofundir o de millorar aquesta participació ciutadana en les consultes ciutadanes, en les consultes als principals agents econòmics i socials, institucionals. És una qüestió que el tema de la participació ciutadana està en molt d'auge i, per tant, tindrem que tindre molt treballat perquè qüestions com aquestes, que són molt importants, va ser clau a l'hora de poder optar o de poder aconseguir o de poder guanyar aquestes subvencions. I per aprofitar un poc el minut que me quedarà, simplement espere i tots desitgem poder guanyar la subvenció, però si al final no la guanyarem, tenim clar que tots els 4 objectius que acabem de dir, que és el tema de millorar l'accés a la qualitat de les tecnologies, afavorir el baix nivell d'emissió del CO2, el conservar i protegir el medi ambient i promoure la inclusió social, són 4 objectius que tots els partits compartim i que continuarem treballant, passi el que passi. Que si tenim els diners, que podrem fer-ho en una altra intensitat i en un altre impuls, que si no els tenim haurem de buscar recursos i haurem de buscar fórmules per a, d'altra forma, aconseguir també els objectius. Simplement pense que el que acabo de dir és una obvietat, però de vegades no està mal que tots agafem el compromís en aquest aspecte. Gràcies. Pau? Res, no vaig a repetir-me més, simplement donar-vos les gràcies i això, posar en valor que estem davant d'un projecte que crec que és plural, crec que és molt interessant i crec que si tenim un poc de sort, perquè la feina l'hem fet, doncs serà tot en benefici del GMSI. Gràcies. Gràcies. Bé, jo, a banda del que els he dit, que els anem a recolzar, també vull pegar-los un estirone d'orelles perquè la veritat és que el boletí oficial de l'Estat, este últim, se publica el 21 de setembre del 2017 i diu que tenim 2 mesos per presentar a partir del dia següent, per això que compleix el dia 22. Però jo crec que des que presentarem l'altra vegada fins ara i sabent se podia haver treballat i se podia haver preparat i haver-nos estalviat este plenari extraordinari i haver-ho presentat en el plenari del mes d'octubre. Al igual que es diguérem en el seu dia, perquè això naix del boletí oficial de l'Estat del 10 de novembre del 2015, quan ixen per la Comunitat Valenciana de 118 milions d'euros per la Comunitat Valenciana. Entonces, vostès, com a equip de govern, consideren fer-ho o aguardar-ho per una segona convocatòria. La segona convocatòria ens trobem en què en la primera s'adjudiquen 80 i pico milions i per la segona queden 35 milions, que són els que no optem. Però en la primera, per exemple, n'hi ha pobles com Paterna, que s'enduen 10 milions d'euros, Benicarló, que ja ho vaig comentar, és un poble més menut que nosaltres, molt més menut, i s'endugué 10 milions d'euros en aquest moment, en la primera convocatòria. I si Benicarló tingui temps per a concursar la primera convocatòria en dur-seu, nosaltres jo entenc que som un ajuntament més gran i més preparat com per poder haver concursat la primera vegada i haver-nos endut aquests 10 milions i no estar ara a l'espera de que al final quedem en la fase última de classificació que depenem de tots a banda de nosaltres mateixa, perquè si nosaltres mateixa no som capaços de complir, doncs ens quedarem fora. Però la veritat és que, com també es diguérem, farem la casa per la teula, és a dir, que començarem, farem un concurs d'idees, antes d'haver guanyat això, ens costa un primer premi de 12.000 euros i un altre de 6.000 euros i després ens trobarem en què no teníem la finançació per fer aquest projecte ni podíem fer res. Però voldríem ara enganyar-nos i que puguem aconseguir algun euro per a poder fer aquest projecte que de veres li fa moltíssima falta perquè és l'artèria principal i l'entrada del nostre poble, les rondes aquestes, i complir també l'objectiu social que ens marca FEDER. Si no apagues el micro... Ah, sí que puc. Tancar el debat. Si voleu ho dic jo, no me sap mal. Sí? Va, ho dic jo. Vale. El que havies quedat, Vicent, fent el teu recolzament a això i al final no has pogut
no has pogut evitar el teu minut de glòria, però bueno, tot el món té dret al seu minut de glòria, no passa res. T'ho vaig explicar l'altra vegada, jo t'ho torno a explicar, suposo que ara com n'hi ha teles te fa més goig dir-ho, però bueno, creiem que la primera convocatòria no devíem de presentar-nos perquè això requereix una feina ben feta. Igual vosaltres l'havereu fet d'una determinada manera, però nosaltres no. Nosaltres decidirem fer-ho i anar en sèrio per la segona convocatòria. En aquesta segona convocatòria ningú ens va dir que estàvem equivocats, simplement els diners s'acabaren i optem a aquesta tercera convocatòria. Podríem haver-la presentat al dia següent de fer el BOE? Sí. Podem presentar-la ara? També. No estem fent res mal. Al contrari, tenim més temps per a treballar. Saps? Creguem, és la nostra opinió, igual la teua no, creiem que val la pena invertir aquests diners per tal de guanyar 7 milions d'euros. És la nostra opinió. I després el concurs d'idees de la ronda, Vicent, portes un lío impressionant, O sigui, això s'haurà fet igualment, no té res que veure el concurs d'idees de la ronda en tot això. Ara tindrem finançació per a fer això, però el concurs d'idees, baix el nostre parer, que per això estem governant, se hauria de fer. Així i tot, torno a agrair-te el recolzament als partits de l'oposició. Gràcies. Bé, doncs passem a votar. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt tercer, dictaminat de la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal. Hi ha un recurs de reposició contra l'acord plenari sobre la dedicació de 3 regidors de l'equip de govern aprovat en sessió ordinària del 29 de juny de 2017. La Comissió Informativa de Gestió Administrativa ha dictaminat per majoria desfavorablement els següents acords. Primero, estimar el recurso de reposición planteado y declarar la nulidad de pleno derecho del acuerdo del Pleno de fecha 29 de junio de 2017 sobre dejar sin efecto la dedicación a los concejales de Comunicación, Hacienda y Bienestar Social, por los motivos expuestos y con las consecuencias legales procedentes para la restitución inmediata en sus cargos de los concejales afectados. Segundo, facultar a la señora alcaldesa para llevar a cabo el presente acuerdo. Intervencions? Pere? Gràcies, Marta, bona nit, benvinguda a Fina. A veure, estem en un tema que és, com a mínim, cridaner. El plantejament, l'evolució, la continuació i no sé si finalment també la resolució definitiva en la part que a l'Ajuntament correspon. Anem a veure. Tot això comença perquè aparentment en una comissió informativa se fa un comentari sobre els 115 punts en els que s'havien pactat antes de començar a governar en aquesta legislatura, acord que no es va firmar però que nosaltres estàvem d'acord en tots ells i així ho hem fet i hem intentat portar endavant els que s'ha pogut. I la conseqüència d'això és que un equip de govern que està governant en minoria i que té dificultats per treure endavant els temes en els que hi ha diversitat d'opinions i que treballa el millor que pot en 2 persones alliberades en 2 alliberaments, un a temps complet i 2 a temps parcial, a més de l'alcaldessa. S'arriba a un plenari en juliol en el que de repente, sense haver dit absolutament res, se retiren del ple totes les mocions que allí estaven plantejades, en la seva immensa majoria per més al GM6, si no recordo mal, per a presentar d'urgència una altra moció en la que es deixava a l'equip de govern sense alliberats. En una decisió que bé s'ha pres per part de qui corresponia, però que no entenc, que crec que té poca explicació política ni funcional i que a partir d'ahir la cosa continua engrossant, va fent-se gran cada vegada la bola de neu que va caigant.
perquè davant d'això nosaltres estudiem el tema, fem el recurs de reposició, al·leguem que entenem que és nul de ple dret. Front a això, el secretari emet un informe contundent en el que diu que efectivament aquella decisió és nul·la de ple dret i, malgrat això, estem en un plantejament que, si les coses se concreten, se rebutjarà el recurs de reposició a pesar de la proposta del secretari de que s'estime. En aquest argument, a més. A partir d'ahí, bé, sincerament, n'hi ha poca explicació. Jo trobo poca explicació. Arguments poden haver-ne, raonaments poden haver-ne, però que s'hagi arribat a aquest punt, si finalment, com pareix per les al·legacions que els dos grups que recolzaren la moció presenten, se desestima el recurs de reposició, ens veuríem en la tessitura de plantejar una contenciós contra aquesta resolució que tardarà 2 o 3 anys, que eixirà en la resolució que siga, però que ja no tindrà ningú sentit, i nosaltres, evidentment, haurem de buscar com continuar funcionant a partir d'ara. Sincerament, jo no veig els arguments, els raonaments per a fer tota aquesta bola de neu que dic que està allà endavant, i crec que no du a ningú lloc als dos grups que han presentat això i, sin embargo, ens ha dut a l'equip de govern a estar treballant igual, això també és de veres, però sense alliberats des del 1 de juliol. Bé, com que el temps m'ha excedit, si de cas continuarem després. Gràcies. Més intervencions? Josep. Gràcies, Marta. Benvinguda, Fina. Anem a veure. Has plantejat moltes coses, Pere, i jo crec que n'hi hauria que matisar unes quantes. La primera és que no s'heu quedat sense alliberaments. Recorde que l'alcaldessa sí que està alliberada. La segona és que... això és un fet. La segona és que tu dius ens tindrem que plantejar, que jo sàpiga el recurs el plantegen 3 persones, per tant, és que no plantegen el recurs no poden plantejar res. El recurs el van a plantejar 3 persones i el plantegen, el contenciós administratiu, i l'opinió i el pronunciament majoritari de tots els del plenari és que aquests desalliberaments són d'acord amb el que així aprovarem, perquè això és la voluntat majoritària i la cosa en democràcia en aquest Ajuntament funciona així. Sobre el tema de si s'haurà pogut evitar o no, jo vaig parlar amb vosaltres i ja vos vaig el dia anterior mostrar tant el nostre desacord per aquestes declaracions i vam donar una eixida, una solució que no consideràveu convenient en la vostra legítima opció, però bueno, se tratava simplement de ratificar la vigència d'aquests 115 punts. L'altra qüestió que tu planteges és que, bé, si el tema tira endavant conforme sembla que va tirar, i nosaltres, evidentment, hem presentat unes al·legacions a un recurs, unes al·legacions que nosaltres pensem que estan ben fonamentades, amb 19 pàgines, amb molta jurisprudència al respecte, que en la segona intervenció, si no puc en esta, faré esment a una sèrie de coses. Si tu mateixa dius que la via contenciosa administrativa no va servir o no va donar el resultat perquè és lenta, i això tots ho sabem, m'agradaria escoltar de vosaltres, si ja vos ho hem dit, una solució política que estarem disposats a trobar-la, perquè en la pròpia moció que nosaltres presentàvem diem que el fet que se retiraren aquests alliberaments no implicava que no volguérem plantejar altres. I a més, heu de saber, i ho sabeu des del principi, que justet el model de gestió, jo dic perquè tinc davant la moció, quan nosaltres plantegem la moció no la plantegem per un únic fet puntual, els fets puntuals de vegades són els detonants, però diguem que la plantegem no per un problema de persones, sinó, i textualment, d'un model de gestió absurd i castrat
que ja va fer que nosaltres no podrem formar part ni de l'equip de govern i, a més, no estiguem a favor de tots els alliberaments. En aquest model en concret, vosaltres i tu mateixa mos has plantejat en alguna ocasió la possibilitat de canviar els alliberaments del teu propi grup per el teu. Ara teniu l'oportunitat. En el cas de l'alliberada del grup socialista, nosaltres ens abstenguérem i no la votarem a favor. No és un tema que arranque ni en juny de 2017, és un tema que des de fa temps nosaltres pensem que no s'ha optat per el millor model, donarem un vot de confiança i per molts fets que en les pròpies al·legacions hem exposat, que podeu, i no vaig a entrar a exposar-los, però que podeu valorar en un sentit o un altre, nosaltres ho fonamentem. El més curiós de tot és que així se planteja un recurs contra un acord plenari que el propi equip de govern, perquè ni tu ni Marta formeu part del recurs, esteu obligats, perquè és la voluntat del plenari, a defendre la voluntat del plenari, encara que els que plantegen el recurs siguin, sí, bueno, jo entenc que sí, els que plantegen el recurs siguin els vostres companys. I hi ha una cosa curiosa que jo crec que demostra com se fan les coses en aquest Ajuntament, i és que el primer i principal motiu que s'al·lega és que no se va justificar la urgència de la moció. I la pregunta és, i per què no es va justificar la urgència de la moció? La resposta és ben senzilla, perquè no se'ns dona la paraula per a justificar la urgència de la moció. De fet, quan uno mira el vídeo del plenari, fins i tot quasi ens votem el fet de votar la pròpia urgència, i va ser el senyor secretari el que ho va recordar. En cap moment nosaltres ens neguem a justificar la urgència de la moció. Per tant, és a dir, si així n'hi ha alguna proposta o si així n'hi ha algun defecte no invalidant, i acaba en seguida, no es deu a nosaltres, sinó a que qui tenia que demanar-nos que justificaren la urgència no ho va fer. En cap moment hem negat a justificar la urgència i entenem que la pròpia votació és una acceptació per part de la majoria d'aquest ple de que la urgència està justificada. Després continuo un poquet a detallar algun altre punt i algun altre aclariment. Gràcies. Més intervencions? La paraula, senyor Sá. Bé, bona nit. Ja veus, Fina, el que te toca encara, Bé, jo un poc sí que m'agradaria explicar, perquè com que n'hi ha gent així que potser no ho sap, en el plenari del mes de juny se va presentar una moció per despatx extraordinari de Més Més recolzada per el PP, en el que se mos restituïa la nostra exclusivitat, a mi sencera i als meus companys la mitja exclusivitat que tenia. I s'ha baixat per 12 vots a favor, 9 en contra, que eren les nostres, i per la qual cosa nosaltres podíem i teníem la possibilitat legal de presentar un recurs de reposició, que això ho farem en temps i forma. Bé, jo vaig explicar en dos parts per què suposem aquest acord del plenari. La primera part faré una exposició de motius de fet i la segona una exposició de fonaments de dret. Per a nosaltres, l'equip de govern, creiem que regidors que estàvem alliberats i al front d'aquestes regidories de benestar social i de treball era perquè consideraven que en la situació actual de crisi era necessari que aquestes regidories tinguin un major temps de dedicació per a treballar, donat que va dirigir precisament a la població més perjudicada i més vulnerable. Per això enteníem que tenia que hi haver més dedicació per part de l'Ajuntament. És de veres que si per serveis socials s'entén soles per ajudes d'emergència, evidentment no fa falta tindre un alliberat al front d'aquestes regidories. Inclús m'atreviria a dir que si soles s'entén per això, podria dur altres regidories com s'han dut. Per a nosaltres entenem que serveis socials no és això. Nosaltres entenem per serveis socials fer uns programes d'actuació i d'intervenció. Això suposa un canvi d'actuació i de treball de les treballadores socials, i això és també del polític que té que estar al front d'aquesta regidoria, i suposa moltes reunions de treball per part de tots, inclús treballar en els mateixos usuaris per a que canvien aquesta visió solament d'ajudes, i per això hi ha que fer programes d'intervenció. Suposa estar així a l'Ajuntament pràcticament tots els dies per escoltar-los, ajudar-los i per saber de primera mà quines són les seues necessitats i les seues realitats. I aquest treball, per a que ho sapigueu, no sols és de les treballadores socials, sinó del polític, per saber quin és el treball que vol dur per a que el seu equip de serveis socials el dugui a terme.
estan les treballadores, les educadores, les psicòlogues, i això que pareix tan fàcil que jo he dit en aquest moment és molt difícil i molt complicat. Com sabeu, la Conselleria de Benestar Social ha apostat per rellançar els serveis socials, dotant-nos de molts recursos, tant econòmics com humans. I per això hi ha que dur un treball per a dissenyar un pla d'actuació. I això ja es puc garantir que estic dient-lo ara, que és molt complicat. També suposa, com a regidora, acudir a totes les reunions que es convoca a Conselleria, perquè està convocant, com he dit, està rellançant els serveis socials, per explicar-nos quins són els recursos d'ajudes, de dependència, de lloguers, de rehabilitació de vivendes, i això són reunions que fa constantment a nivell particular de la gent, parlar en els bancs per a que no es desaucien, parlar d'estos gats, això ja ho he dit moltes voltes, perquè teniu que tindre en compte que aquesta població, precisament aquesta població, és la que més problemes té i la que menys recursos té per a solventar-los. Jo no vaig a insistir més en tot el que nosaltres entenem que és per serveis socials, però dir que sí que nosaltres valorarem, i això ens ho tindreu que permetre, Josep, valorarem i decidirem que sí que apostàvem per aquest model organitzatiu, perquè això és una facultat que té cada equip de govern quan governa, valorar quin és el que vol. No seré jo la que diga que els meus companys que no estan alliberats no són regidories importants pressupostos, veig com van depurats per a poder dur endavant la seva regidoria, però ells han decidit que siga serveis socials, donant la situació per la que estem travessant, que fos la persona que més es dedicara. Vull que sàpies, Josep, que serveis socials, acabaré en seguida, serveis socials no és sols posar una moció el dia del poble gitano i penjar una banderola al balcó, sinó que és dur darrere molt de treball. Treballem en l'educació i fem un programa que es diu Barri Escola on impliquem a moltíssima gent i fem molts programes. Continuaré després. Senyor Sá. Gràcies. Bé, tots han fet un recordatori i un poc cap arrere pensant en què és el que se va fer, com se va fer i on hem arribat. I evidentment hem arribat a un plat que no és de bon gust, crec que per a ningú que estem així, però bueno, és un tema que es va plantejar damunt de la taula fa 4 mesos i mig, estem parlant del mes de juny, on el que tractarem va ser la potestat del ple de poder definir les dedicacions exclusives o parcials, no en cap moment retirar competències. Y llegint la proposta d'acord diu que restitució immediata de los cargos de los concejales afectados. No volem personalitzar a ningú, no volem molt menys que això s'agarre de forma personal. Senzillament va ser un no a no deixar sense alliberar, no se buscava deixar sense alliberar, se buscava un no a un nou al model organitzatiu, polític que tenien en el seu moment, i és el que es va demanar, un canvi organitzatiu, un canvi d'organització política d'aquest Ajuntament. Què és el que passa? Que el procés inicia en la presentació d'aquest recurs el 25 de juliol, perfectament presentat en temps i en plaç, i a partir d'ahir es comencen una sèrie d'informes del secretari, una sèrie de tràmits d'audiència, se presenten al·legacions, en fi, n'hi ha un tràmit prou important fins que arribem fins el mes de setembre, pràcticament. Fins el mes de setembre com per arribar i donar plaç, donar una ampliació com per a que tots poguérem presentar les seues al·legacions i contestar. Però què és el que passa? Que el plaç legal, evidentment, acabava el dia 13 de setembre, pràcticament, si estem parlant de que no se dona aquest període per a poder contestar les al·legacions i resoldre les al·legacions. Podríem haver estat parlant fins al dia 4 d'octubre, si se donava aquest mes després de presentar al·legacions. Però, clar, els terminis han passat, estem parlant de fa 4 mesos i mig, on se va demanar un canvi organitzatiu. Se buscava, evidentment, una altra forma de treballar. I en aquesta forma de treballar, què és el que ha passat? Que estem parlant de fa 4 mesos i mig i en cap moment s'ha sentat a dialogar amb ningú, s'ha sentat a pactar, s'ha sentat a negociar o a consensuar quin nou model d'organització se volia en aquest Ajuntament, perquè avui les coses, conforme està la política, majories absolutes pràcticament s'han acabat i estem parlant de negociar i consensuar les coses. Senyores, estem parlant de fa 4 mesos i mig que se demana un canvi d'organització. Busquem a veure la possibilitat i no s'ha sentat ningú ni s'ha fet absolutament res. És més, fallen les formes en aquest aspecte.
estem parlant i donar-li la benvinguda a Fina per aquesta presa de possessió ara com a regidora, però clar, li dic que fallen les formes perquè no podem, l'oposició, enterar-nos per el Berca quines són les regidories que va agarrar, per exemple, Fina. Tant costa ser un poquet més maleables, més dúctils en el que és els 21 regidors d'aquest Ajuntament, consensuar les coses. Per què? Perquè les coses s'han fet tard i mal, i en aquests moments arribar a aquest punt és un punt de pur tràmit, perquè el silenci administratiu diu evidentment que se desestima el recurs. El pla de resolució, conforme diu la llei del procediment administratiu, és d'un mes per a resoldre. Avui s'ha arribat a que fa 4 mesos i mig que aquest procediment se va iniciar. El silenci administratiu desestima el recurs. Què és el que passa? Que això no te lleva la potestat o la possibilitat de tindre que contestar. N'hi ha que contestar, evidentment que sí, però de pur tràmit, i arribem a un punt en què evidentment això ha tingut que passar tot un procés que les coses s'han fet tard i s'han fet mal, i siguem conscients que s'han fet mal. Per què? Perquè això passa a la comissió informativa del 18 d'octubre i se retira per un defecte de forma. Torna a una altra comissió informativa extraordinària i urgent del 23 d'octubre. Se l'ha acabat el temps. Sí, acaba en seguida. Passa a una altra comissió informativa extraordinària i urgent del 23 d'octubre, on ningú justifica la urgència del procediment que anava a passar en aquesta comissió, i evidentment no passa. I torna a passar a una altra comissió extraordinària del 8 de novembre, on realment se dictamina i arriba a este plenari. Són 4 mesos i mig. Després continuaré. Gràcies. Pere? Això ja és anar sempre les rames. A veure, el silenci negatiu afecta als que plantegen el recurs, per a que puguen anar a demanda judicial directament sense esperar més temps. Però no dona valor a l'acte que se recorria, de cap de les maneres. De cap de les maneres. I estan els dos insistint en el mateix tema, i això no hi ha cap discussió. El silenci negatiu no ratifica l'acte recorrit. Simplement li dona la possibilitat a qui ha presentat el recurs d'anar a magistratura i presentar ja la demanda, sense esperar a més. Però si n'hi ha una contestació, com n'hi haurà en el plenari d'avui, a partir d'ahir torna a començar el plaç d'anar a demanda per part dels reclamants. I prou. Segona, el canvi organitzatiu que vostè diu, no haurem pogut demanar una moció de remoció de qui haurem volgut, conforme s'ha plantejat altres vegades en aquest mateix, era precís anar a llevar els alliberaments a les 3 persones que el tenien i que estaven treballant-lo? Era precís? Jo a l'Órdago, a la mà grande, més el GMSI diu, anem a llevar l'alliberació a la regidora de Serveis Socials, i el PP diu, pel mateix preu 3. Pues vale, pel mateix preu 3. Anem avant. Anem a veure. Això d'anar en contra dels actes, jo no he votat a favor, per tant, puc anar contra aquest acte. Ha votat en contra de la urgència i ha votat en contra del punt. No tinc per què respectar-lo. És un acte de l'Ajuntament i jo el tinc que complir, com estem fent-ho. Però no tinc per què respectar-lo i no tinc per què no recurrir-lo. Puc recurrir-lo exactament igual, perquè si l'haguera votat a favor seria quan no podria. I això per ahir. Segona, el model d'Esquerra Unida no és el que nosaltres tenim. Nosaltres plantejàvem un model que el que sí que admetisc és que el plantejament que nosaltres farem en el model que donàvem ha sigut el que ha portat a aquests problemes. Però el que tenim no és el que nosaltres volíem. Ahir s'han modificat i s'haurien pogut modificar més coses si no haguera sigut perquè més el GMSI, no sé si perquè volia l'alcaldia, no va voler entrar, se'n va anar a parlar en la seva assemblea i ens va enviar un WhatsApp o penjar una nota de premsa dient que no anava a entrar en el govern. Li torno a dir el mateix que ha dit el Partit Popular. Ho havien fet ja havien fet mocions de reprovació a algun regidor. Per què no podien fer això i no deixar sense alliberats a l'equip de govern? Nosaltres no ens neguem a que n'hi hagin alliberats, però han de ser els que nosaltres diguem. Que jo també ho demanava, és evident, i seguís demanant-ho, crec, seguís pensant que n'hi ha que fer una remodelació en el tema de l'equip de govern, i que el farem. Però és que una cosa és que intenti arribar a un acord perquè necessitem l'acord per això, i una altra cosa és que digui, no, com més de la mà, doncs mira, ens hi vam i forcem. No,
Jo no he volgut entrar ahir perquè no vull entrar ahir d'aquesta manera. Ni siquiera ho he plantejat per aquest únic motiu. Sí, prou, gràcies. Més intervencions? Josep? Sí, a veure, jo crec que ja estem entrant en el tema que realment interessa i és la necessitat de remodelar un model que no ha funcionat. Aquest model que digueu que no... Què? He dit que és el tema que ens interessa, o almenys que a mi m'interessa. A veure, jo puc plantejar el tema que a mi m'interessa i dir-ho? Gràcies. A veure, aquest model que vosaltres digueu que no és el vostre, no sé si és el vostre o no, però vosaltres sou els que decidireu a quin regidor d'Esquerra Unida s'alliberava, a quins dos, vosaltres ho decidireu, nosaltres ho votarem a favor, donat per les circumstàncies, però ho decidireu. I la nostra proposta des d'un principi, i això ho diguérem, era que s'alliberarà el cap de llista o algú que tinguera experiència, i vosaltres no ho diguereu. I hem estat en aquest model. Nosaltres tampoc veiem clar l'alliberament de la responsable de serveis socials i a més ens abstinguérem. Per tant, nosaltres sempre hem proposat un altre model i una altra manera de funcionar. I tu en aquests moments, Pere, no estàs alliberat perquè no has aprofitat o no vols alliberar-te en les condicions o per la situació. Jo no ho sé, però possibilitat n'hi ha. Per tant, això que quede clar. Evidentment que l'equip de govern ha de complir la majoria, la voluntat de la majoria, i tu no has recorregut l'acord i per tant estàs obligat. Tu no has recorregut. Te pareixerà bé o no, però no l'has recorregut i ja no pots recórrer-lo. Això és un tema importantíssim. El recurs és de 3 persones i no és de l'equip de govern. I nosaltres l'únic que demanem és que aquest tema se solucione, conforme també deia Toni, per la via de la negociació. Per què? Perquè la decisió de quins càrrecs s'alliberen o no, no les competències de cada regidor, que això és un tema de l'alcaldessa. Però sí, el model organitzatiu i el model de qui s'allibera o no no és una competència d'alcaldia, és una competència del plenari. I sí que vos hem donat aquesta oportunitat. Heu estat 2 anys funcionant en un model que entre tots més o menys pactarem i és un model que vosaltres proposareu en última instància. Hem estat 2 anys en aquest model i considerem que no ha funcionat i arriba un moment que quan les coses se posen en negre sobre blanc diguem que si aquest és el plantejament que teniu d'esta legislatura que no podem continuar tirant endavant en un model que consideren que no és productiu. Per què? Doncs mira, tu has posat l'exemple, Anna, del tema que el servei social no se fa a través d'únicament mocions i penjar una bandera del poble gitano. Bueno, a mi em sembla positiu per a la visibilització, però en aquesta moció també se demanava que se demanara una subvenció que abans no s'havia demanat en els 2 anys anteriors i que ara la tenim en els pressupostos, una moció precisament per a la promoció del poble gitano, que és de 9.000 euros. Sí, gràcies. Des de la nostra posició nosaltres concebim coses. El que vull que tingueu clar és que quan nosaltres estem dient, i això vull que quede ben clar, quan nosaltres estem dient que n'hi ha que remodelar l'equip, la manera de treballar, no estem dient mai en cap moment que això passa perquè entrem. Vull dir, això ja ho hem deixat ben clar, nosaltres no necessàriament per aprovar un nou model hem d'entrar, de fet no ho proposem, però sí que volem que se penseu quin és el model que pot millorar l'actual gestió del GMSI. Gràcies. Anna? Bé, Josep i Toni, esteu dient que estareu d'acord amb mi que cada govern, quan governa, decidirà quin model vol, no? Vosaltres penseu que és molt més interessant alliberar el regidor d'urbanisme o del regidor de personal o el regidor que vosaltres vulgueu, o d'agricultura, que també ho fa molt bé. Però nosaltres decidim que el nostre model organitzatiu siga serveis socials perquè valorem la situació que estem travessant i valorem que és millor que siga endavant i front a un alliberar de serveis socials. És que ja està bé que cada volta tingueu que decidir quin és el model vostre. Aquest és el nostre. Evidentment, ja he vist que no és el d'acord en el teu, Josep, està clar, no és d'acord en el teu, però que sàpies que el nostre sí, i el que no pots estar fent constantment és aquest avasallament de que o és el teu model o és la teva forma o no n'hi ha ninguna. I mira, respecte a la moció
del poble gitano que tu comentes, la subvenció no te l'han donat perquè tu facis la moció. Jo el que t'he dit és que la moció, està molt bé que se facin mocions reconeguent tot el que tu vulguis i que se pensi una banderola al balcó, això és fenomenal. Però que no sols és això, és treballar allí. I per a treballar allí té que hi haure una persona que entenc, o no sé si tu igual no ho entens igual, que és un polític el que té que decidir de quina manera i quines coses vol treballar. I per a fer això hi ha que estar així, escoltant-los, recibint-los i ajudant-los. Bé, com he vist que no anem a entrar en el tema jurídic, jo havia dit que la primera part faria una relació de fets i la segona part he dit que faria una exposició de fonaments de dret. Simplement és de veres que nosaltres en la nostra oposició al recurs valorem que a nivell legal que no se conscient que la urgència no s'estima, i així ho diu no sols el Tribunal Suprem sinó també el Tribunal Superior de Justícia, en què manifesta que la urgència hi ha que motivar-se i sols podrà tractar-se per urgència aquells assumptes quan per raons d'imprevist o imprevisibles o quan sigui imprescindible per interès públic se tinga que prendre un acord. En els demés casos té que dur un procediment, té que hi haurà un dictamen, se té que passar per comissió. Però bueno, jo no vaig entrar perquè, com ja han dit que és un tema jurídic, serà, si continueu mantenint-se la mateixa actitud, seran els tribunals els que decidiran. Bé, jo per a finalitzar i simplement dir que ens acollim i fem nostres totes les manifestacions que fa el senyor secretari en el seu informe. I fins ja no vaig entrar més en el tema jurídic perquè no és de la nostra competència. Jo per a finalitzar sí que vull dir-vos que nosaltres anirem continuant, si vostès continuen mantenint la seva posició, acudirem als tribunals i jo continuaré fent la meva feina perquè com me comentava un dia Júlia, que la tenim així, quan va vindre dels camps de refugiats, me comentava que una volta estàs allí, la veritat que quan més no pots oblidar-ho, que tens que continuar. Ja acabem en seguida. A mi també em passa un poc el mateix. Jo, després d'estar front a aquesta gent i que veig que faig una feina que és important, continuaré en el que me permetís ja. Si després guanye, mira, m'alegraré perquè cobraré tot allò i el temps que he dedicat. Si perd, tindré la satisfacció d'haver estat al front d'ajudar a gent que, en certa manera, l'he pogut ajudar. Res més, Marta. Més intervencions? El senyor Sá. Gràcies. Bé, mire, li llisc l'article 124.2 de la Ley de Procedimiento Administrativo Común de las Administraciones Públicas. El plazo máximo para dictar y notificar la resolución del recurso es de 1 mes. Transcurrido este plazo, sin resolución expresa, se podrá entender desestimado el recurso y queda abierta la vía contencioso administrativa. Se podrà entender desestimado el recurso, evidentment, i queda abierta la via del contencioso administrativa, evidentment que és així, per tant no s'anassen per les rames. És el que diu l'article 124.2, directament, és el que n'hi ha. I li torno a dir, les coses les han fet tard i les han fet mal, i és un tema que es competia directament, i perquè n'hi havia 3 regidors implicats del seu equip de govern. Les coses les han fet tard i mal, i de fet ha passat per 3 comissions i per un plenari, en aquest cas per un plenari extraordinari. I ahí és on hi ha que ficar-se les piles més que res perquè les coses no se poden pegar aquests passos en fals. Si d'alguna manera se volia haver resolt el tema, n'hi havia temps per a resoldre el tema, n'hi havia molt de temps. Ja li dic que fa 4 mesos i mig d'això i en cap moment s'ha ficat res. Damunt, si un dels punts que vostès estaven dient en el recurs era la urgència, que no s'havia justificat la urgència, no vulguin passar-ho per una comissió informativa urgent sense poder notificar, sense poder justificar aquesta urgència. Per tant, continuo dient-li que així el que se buscava era aquest canvi de model organitzatiu. I d'alguna manera, si agarraren un company de viatge per a tindre l'alcaldia i per a tindre aquest equip de govern i ara els ha fallat, veig què és el que està fallant allà, perquè al final potser fallen les negociacions, però ja li dic que conforme està el tema és molt complicat i nosaltres tenim unes al·legacions presentades i anem a mantindre-nos en aquestes al·legacions. Gràcies. Bueno, anem a veure. Messatge Messi parla del model i el PP del procediment, però sí ni estem parlant d'una cosa ni de l'altra. Així del que estem parlant és que n'hi ha un informe
jurídic del senyor secretari, que és la màxima autoritat jurídica d'aquest Ajuntament, que diu que aquell acord plenari és nul de ple dret. És a dir, que no s'ajusta a la llei. És a dir, que l'oposició, en aquest cas, que és qui va votar a favor d'aquella proposta, no té la competència per aportar aquesta proposta al plenari. I pel que he escoltat, tant el Partit Popular com el HMSI van a mantindre el seu vot en contra de la resolució d'aquest recurs, és a dir, en contra de l'informe jurídic que fa el secretari, que com dic és la màxima autoritat jurídica d'aquest Ajuntament. És a dir, que van a reincidir en el no compliment de la llei i en el no compliment de la normativa. Però entrant ja, ho dic perquè aquest és el marc de la discussió que estem portant així al pleno. No estem parlant de models organitzatius, ni de procediments administratius, ni de res de tot això. Estem parlant de que el que se vota avui és l'informe o la proposta de resolució que se basa en un informe que fa el secretari. Això vull que quede clar. Després, més el HMSI diu que com el pleno ha votat això, doncs això va a missa. Entonces, ¿el pleno puede decidir lo que le done la gana? No. I això no pot decidir el pleno, és el que te diu el secretari. Per què? Perquè el plenari, si jo portessi una moció o una proposta que diga que, no sé, fer qualsevol barbaritat en el HMSI o votar la majoria que sí i se té que fer aquesta barbaritat. Això no és així. És a dir, el fet que hi hagi un vot de més a favor que un altre no vol dir que aquest acord siga vàlid. Per què? Perquè en l'administració hi ha el que se diu la distribució de competències. En aquest Ajuntament el plenari té unes competències, la Junta de Govern té unes altres competències, l'alcaldia té unes altres competències i cada òrgan té les seues competències. I el que diu l'informe del secretari és que el ple ha envaït en aquesta proposta les competències de l'alcaldia. El model que tenim d'ajuntaments en Espanya és un model molt presidencialista, és a dir, dona molt de poder a l'alcalde, fins a cert punt, en el sentit que quan un alcalde pren possessió, ell té totes les regidories, és a dir, l'alcalde és regidor de tot, absolutament, d'educació, d'urbanisme, d'agricultura, de cultura, d'esports, de tot, absolutament. Però, clar, seria inhumà que una persona soles portara totes les regidories. Aleshores, aquest alcalde, quan pren possessió, el que fa és un decret d'alcaldia on delega aquestes regidories en la resta de membres de l'equip de govern. I la llei el que diu és, com que és l'alcalde qui delega aquestes regidories en els seus companys, té tota la lògica del món que siga l'alcalde el que decidisca per càrregues de feina o per prioritats polítiques a quins companys té que alliberar. Això és d'una lògica aplastant. Perquè si jo a un regidor li dono 5 regidories i a un altre li dono una, potser m'interessa alliberar el que en té 5 més que el que en té una. O bé, com has apuntat Anna, si la meva prioritat política en aquesta legislatura anava a ser el benestar social i l'ajuda assistencial, doncs jo vull potenciar aquesta regidoria alliberant aquesta regidora. I això té tota la lògica del món. Tota la lògica del món. Per tant, el que diu l'informe del secretari és que la competència de portar al plenari la proposta de lliberatge la té l'alcaldia, no un grup municipal. Perquè vostès ara imaginen-se que jo portara, no sé, Esquerra Unida, un regidor d'Esquerra Unida portarà una proposta per alliberar al senyor Xilet i el senyor Xilet no se pot alliberar. És que és així d'absurde. És així d'absurde. Més el HMSI envaeix les competències de l'alcaldia portant aquella moció a este plenari. I això no és que ho diga jo, és que ho diu l'informe del secretari. És que ho diu l'informe del secretari. Després, el tema de la urgència. La urgència no només se té que justificar, també se té que motivar. També se té que motivar. És a dir, era urgent en el plenari de juny deslliberar aquests regidors perquè si no anava a passar una catàstrofe. És que no era urgent la deslliberació d'aquests regidors. No era urgent. El que diu la normativa sobre el despatx extraordinari és que ha d'entrar per despatx extraordinari qüestions que per falta de temps o per no arribar a una subvenció a hora o per qualsevol qüestió d'estes no puguen esperar-se a la convocatòria ordinària del ple.
I això perfectament podria haver-se esperat. Però és igual, perquè si no haguera entrat per despatx extraordinari, ho haguérem presentat en el plenari següent i estaríem en les mateixes. Per tant, no és només la qüestió de la urgència, és la qüestió d'invasió de competències. I després parlem del model. Per què més Algemesí, que està en l'oposició, ha de dictaminar el model organitzatiu de l'equip de govern? Per què? Per què? Que entre al govern i que forme part de la decisió d'aquí alliberar. Més Algemesí l'única cosa que pot fer en això és votar a favor o en contra de la proposta que l'alcaldia porti així. Òbviament, com que estem en minoria, nosaltres intentarem negociar amb ells. Però per què ells han de tindre la vareta de dir ara esto es deslibere i si Pere vol lliberar-se jo estic a favor? Però això per què? Això és absurde. És absurde perquè a lo millor a l'equip de govern no li interessa que s'allibere Pere. Entonces, ells o lliberem a Pere o no lliberem a ningú. O això és un intent d'enfrontar-nos a Esquerra Unida amb el PSPB. Això és un intent de dir, bueno, ara li oferim la lliberació de Pere i Anna que s'enfade. Oferim la lliberació de Pere i Anna que s'enfade. I ells, pues, que ringuen. És que va tot de lo mateix. Va tot de lo mateix. I després diuen, és que teniu que negociar amb nosaltres el model. Sí, però quan t'han tirat de la barca dins del mar i tens l'aigua a coll, doncs quan tu vols negociar. Per negociar tindrà que ser en igualtat de condicions, respectant el model que n'hi havia i diguem, mira, sentem-se i negociem un altre model perquè aquest model no funciona. I quan arribem a un acord de nous lliberats, doncs deslliberarem els que n'hi ha i lliberarem els nous. Però primer es deslliberen els regidors i després ara negociem, quan estàs en l'aigua al coll. Però tu mateixa t'has contradit, perquè així has dit avui que això és perquè el model no funcionava, però això no és el que diu la moció que presentes. La moció que presentes, la presentes perquè, segons tu, Anna fa unes declaracions en la Comissió Informativa de Benestar Social. Entonces, és un problema de que Anna fa unes declaracions en la Comissió Informativa perquè això és la metxa que pren el coet. Això és la metxa que encén el coet, les declaracions d'Anna. No és un problema de model. És un problema de ficar-nos la soga al coll. Total i absolutament. I què pinten Marc i Mar en esta festa, també? Per què desllibereu també els altres dos? Per què primer accepteu la lliberació de Marc i de Marc, que votareu a favor, i després es desllibereu? És que res absolutament té ningú sentit. Després, el tema del procediment no té res a veure en la resolució final. Vostè pot estar dispagat en el procediment, i jo ho puc acceptar, això no té discussió. Però això no té res a veure en la resolució, perquè això avui se podria resoldre a favor i ja està. Perquè així no estem votant si s'ha fet bé o s'ha fet mal el procediment. Així no estem votant això, claro que no. Així el que estem votant és l'informe del secretari, que diu que l'acord que vostès aprovaren en el mes de juny és nul de ple dret. I vostès van a reincidir i van a continuar votant en contra de la normativa, en contra de la llei i en contra de l'informe jurídic del secretari. Vostès han aplicat el 155 en Catalunya. Saben per què l'han aplicat? Perquè el Parlament de Catalunya ha adoptat mesures i ha aprovat lleis que no són de la seva competència. I com que no són de la seva competència, s'aplica la normativa vigent. Sí, és que estem parlant de lo mateix. Vostès han aplicat el 155 en Catalunya perquè el Parlament de Catalunya ha adoptat mesures i ha aprovat lleis que no són de la seva competència. I així, el que diu el secretari és que vostès han adoptat una mesura que no és de la seva competència. Entonces, allí sí i així no. No me puedo contestar. No me puedo contestar. O sigui que és una pregunta retòrica, anem a dir. Jo no l'estic preguntant, jo estic dient que vostès allí apliquen la llei i així se la voten. Això no és preguntar, això és afirmar. En qualsevol cas,
És greu votar en contra un informe jurídic en el plenari. I després hi ha una altra qüestió. Si anem al contenciós, i jo dic anem perquè parlem en primera persona del plural, perquè són els meus companys, encara que jo no estigui afectada per aquesta qüestió directament, i Pere parla en primera persona del plural perquè està defensant els seus companys, exactament igual que jo, encara que no siga jo qui hagi presentat el recurs. Això dona el mateix. Si anem al contenciós i guanyarem el contenciós, nosaltres, i si n'hi ha una quantia econòmica que l'Ajuntament ha de gastar-se per bé pagar-los els jornals de fins a aquest moment, o recàrrecs, o el que siga, nosaltres exigirem als responsables que se facin càrrec d'aquesta quantia econòmica personalment. I no seria la primera vegada que ha succeït això. O sigui, els demanarem a vostès responsabilitat perquè se facin càrrec del cost econòmic que això pugui tindre, perquè l'Ajuntament no té per què pagar una cosa que, a més, s'ha fet en contra d'un informe jurídic fet per la pròpia administració. Molt bé, doncs passem a votar. Vots a favor? Una qüestió d'ordre. En el cas de que se desestime el recurs, ho diguem en les pròpies al·legacions, però l'estimació o la desestimació deu d'estar motivada. Demanem que les al·legacions, tant nostres com del Partit Popular, siguen la motivació de la desestimació. La llei obliga que estigui motivat l'estimació o la desestimació. Si s'accepta el recurs, està motivat amb l'informe del secretari. D'acord? Si se desestimen, nosaltres el que demanem és que la desestimació siga en base a les al·legacions i raonaments que els dos partits aportem. És una qüestió legal que vas parlar en el secretari i que entenc que és així, que és correcte. Disculpa, no podem votar que no perquè ens dona la gana, vull dir, ho motivem. Doncs passem a votar. Vots a favor? 9. Vots en contra? 12. Molt bé. Passem al punt quart. Dictaminat en la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, hi ha un recurs de reposició plantejat pel regidor de Algemesí de declarar nul de ple dret l'acord del punt 20 del plenari de 20 de setembre de 2017. La Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Primer, desestimar el recurs potestatiu de reposició plantejat pel regidor de Algemesí en l'escrit de data 21 de setembre, de declarar nul de ple dret l'acord del punt 20 del plenari de 20 de setembre. Segundo, notificar el present acord a l'interessat. Intervencions? Ascensió? Sí. Sí, gràcies, alcaldessa. Benvinguda, Fina. Anem a veure, nosaltres volem intervindre perquè som també part afectada i compartim un poc o plenament la presentació, la proposta que fa més Algemesí. De fet, en la moció, en setembre, quan la presentem, era poc abans del 1 d'octubre, que era quan eren el referèndum en Catalunya, i nosaltres ja manifestàrem i recolzàrem la moció de Algemesí que en un dels punts se pronunciava contra la repressió dels batlles i batllesses que estaven tinguent per part del govern central. I li proposarem a Algemesí que també afegirà també la repulsa contra altres batlles que podien tindre o notar pressió per part de la Generalitat. I per tant recolzarem aquesta moció que també és una moció per al dret a decidir, una cosa que compartim plenament. És més, en la comissió informativa Esquerra Unida, plenament conscients, votarem en contra. Va haver una espècie de lligall perquè ens confundirem tots. Algemesí i Esquerra Unida primer votarem a favor de la desestimació del recurs, quan el que farem després era votar en contra.
però això ho fem, i ho fem plenament conscients a la comissió informativa, perquè volem manifestar el que diguem també en el mes de setembre i el que hem vingut dient i també els posicionaments de la nostra formació al voltant de tot el tema de Catalunya. Estem per al dret a decidir, estem en contra així tant és el 155, nosaltres estem en contra de que s'apliqui el 155, no només a Catalunya, també ens pareix mal que s'apliqui el 155 encobert a ajuntaments que estan fent estalvi econòmic com Madrid o com Cádiz, també és una cosa que ens pareix una barbaritat, però en el plenari anem a votar a favor de desestimar el recurs, és a dir, anem a favor a votar el que ens recomana el secretari, perquè és una cosa com el punt anterior, simplement que canviem els actors, antes era PP més Alchemesí, ara canvien els actors, però entonces anem a votar a favor de desestimar el recurs, tot i compartint i pensant que les coses no se poden fer així, no se poden presentar mocions i contramocions sabent que n'hi ha problemes perquè el PP presenta una altra moció en un altre títol, que potser haurien tingut que votar dues mocions distintes, primer una, després l'altra, però vista l'informe del secretari, ara anem a votar a favor del dictamen. Moltes gràcies. Més intervencions? Josep? Val, anem a veure. Jo no vaig entrar en el tema que ja discutirem en el seu moment, sinó, en aquest cas, en el que nosaltres entenem que és un procediment que no deu de tornar a passar perquè és perillós, perquè si no senta uns precedents i a més perquè entenem que no és legal. Vaig a llegir l'acta del plenari de setembre on el PP presenta una esmena a la totalitat a la nostra esmena i llisc el punt de resolutiu, perdó, llisc l'inici d'on se presenta l'esmena del Partit Popular que diu que queda aprovada l'esmena a la totalitat, que la presenta José Javier, i diu esmena a la totalitat a la moció presentada pel grup municipal més Alchemesí sobre, obrint cometes, recordem que és una moció, que diu suport dels vales investigats per permetre col·locar urnes. I diu perquè pel que es proposa al ple la següent nova redacció. No es proposa una nova redacció, es proposa una nova esmena i una esmena diferent, perquè passa de ser suport a uns vales, diu el tema pot ser el mateix, però l'esmena és diferent i ahir no té res a veure. Diu moció de suport als alcaldes catalans assetjats per complir la llei davant la convocatòria d'un referèndum il·legal d'autodeterminació. És a dir, el que tenim és que el Partit Popular ha utilitzat un punt de l'ordre del dia que nosaltres teníem per a debatre un suport o no, perquè a veure, així que no, en aquest cas, si s'haguera mantingut la relació de forces, no s'haguera donat suport, però el contingut i el tema era si donaven suport o no a uns alcaldes concrets, a un grup concret d'alcaldes. I així es presenta una esmena a la totalitat. De fet, des del títol fins als punts resolutius són absolutament diferents. Jo tinc així, davant, tinc també un tema o una qüestió, un problema que passà també en Carlet en 2013, si no m'equivoque, on en aquell moment el Partit Popular va presentar una esmena sobre una esmena a la totalitat, a una moció, el Partit Popular que governava amb majoria absoluta, a una moció del bloc Compromís i se plantejava aquesta mateixa qüestió, si se podia fer una esmena a la totalitat, la secretària va dir que se deixara el tema damunt de la taula i al final la conclusió va ser que no se podia substituir una moció per una altra perquè se canviava en realitat el sentit del que s'estava debatint. Així el que tenim és que si, com finalment sembla que va passar, s'aprova el desestimar el nostre recurs, per tant, d'ara endavant i quan algú tinga majoria absoluta en una propera legislatura podrà presentar esmenes a la totalitat a qualsevol moció que presenten els grups en minoria i per tant els grups en minoria mai podran presentar una esmena perquè sempre se podrà canviar el contingut i hi ha un dia blanc que diga negre. Això em sembla que és perillós. De fet, jo aquest tema me dono compte quan
a mi una persona, un altre regidor i un altre assessor que nosaltres tenim em crida l'atenció per haver fet per una cosa que fèrem conjuntament els tres grups, una esmena que la va presentar en el plenari en aquest moment Pere en nom dels tres grups per el tema de l'Hospital de la Ribera, on no canviàvem tota la moció, no canviàvem la part expositiva ni el títol, sinó canviàvem la part dels acords. I a mi me digueren que això era perillós i que això no se devia fer. I la veritat és que crec que en aquell moment la persona que m'ho dia té raó, crec que no fèrem, que no va ser encertat el que nosaltres fèrem, perquè tindríem que haver en tot cas presentat una esmena diferent i això aquí no era tota l'esmena. Jo crec que per el bé de tots això hauria de regular-se, que l'esmena a la totalitat hauria d'acceptar-se el recurs per a que l'esmena a la totalitat no valga, tampoc valdrà, per això no va quedar aprovat la moció que nosaltres presentarem, acabem ja, però sí que crec que per garantia a tot el procés, a tot el que ve, haurien de fer-ho, perquè clar, ara se pot donar la situació de quedar endavant qualsevol esmena que presenta el Partit Popular, qualsevol moció que presenta el Partit Popular, si ens posem d'acord aquests grups, la podríem no tombar, sinó substituir. El problema no és tombar, sinó substituir o al revés. Qualsevol que presentem nosaltres, si se poseu d'acord vosaltres, se pot substituir. En el cas de les mocions això no té sentit i per tant jo penso que el millor seria declarar nul aquest acord i comprometre'ns tots a no presentar esmenes a la totalitat. Per el que tu proposares, no recorreguereu en el seu moment el tema de l'hospital i per tant és un acte ferm, no podem desfer un acte que és ferm, però bueno, queda així dit que em sembla que en aquell moment ens equivocarem i que no hauríem d'haver utilitzat aquest procediment. Gràcies. Més intervencions? De la senyora Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Bé, per contextualitzar un poquet. Fa 2 plenaris, més el Xemesí, presenta una moció per a donar suport als alcaldes, els catalans, que estaven sent investigats per col·laborar en el ja famós procés independentista de la consulta del 1 d'octubre. Evidentment, el Partit Popular no està d'acord en això i, tal com a l'empara del reglament, presenta una esmena a la totalitat a aquesta moció. L'essència de la moció i el tema de la moció és el mateix. Estem parlant d'un conflicte català, és a dir, vostès no parlen de Catalunya i així els presentem una esmena parlant de Galícia. El tema és exactament el mateix. Vostès presenten una moció defensant els alcaldes catalans investigats per incomplir la llei i nosaltres els fem una esmena per a recolzar els alcaldes catalans que estan sent assetjats per complir la llei. Per tant, el tema és el mateix, esmenant la seva moció. Evidentment, si esmenem la part expositiva i esmenem els punts d'acord, no té cap sentit que aquest Ajuntament aprove donar suport als alcaldes que estan sent assetjats i que el títol de la moció diga que donem suport als alcaldes que estan sent investigats. Això és absolutament contradictori. És absolutament contradictori. Per tant, fem una esmena a la totalitat, canviem pràcticament, invertim la moció, perquè si us fixeu els punts d'acord on vostès diuen l'Ajuntament del Xemesí dona suport als alcaldes investigats, nosaltres posem l'Ajuntament del Xemesí dona suport als alcaldes assetjats. Per tant, l'essència de la moció és la mateixa, evidentment, en la discrepància política de a qui va dirigida la moció. Però bueno, la moció vostès la presenten, se dictamina per comissió informativa, segueix el procediment que estableixen els òrgans col·legiats, nosaltres presentem l'esmena per registre general d'entrada i aquesta esmena se debateix en la Junta de Portaveus prèvia a aquest plenari i cap grup municipal proposa cap objecció. És vostès quan presenten el recurs de reposició quan el resultat de la moció i de la votació no els agrada. No s'equivoquen. Vostès presenten un recurs de reposició perquè el resultat de la votació no els agrada, no perquè hi hagi cap defecte de forma ni perquè siga nul. Si el resultat de la votació hagués eixit el que a vostès els hagués agradat, no hagueren presentat el recurs de reposició, encara mantenint-se vostès en que està mal presentada. Però bueno, per tant, anem a votar a favor de desestimar el seu recurs de reposició tal com proposa l'alcaldia i no té més. Gràcies. Més intervencions? Pere? Bé, a veure, molt breu. La nostra postura l'ha explicat Asensio, nosaltres estàvem en clar recolzament de la moció que plantejava més al Xemesí
Però ara, hem vist l'informe del recurs de reposició que planteja més al Xemesí i seguint el criteri del secretari acceptarem la desestimació del recurs, votarem a favor. Però m'agradaria plantejar una qüestió. En l'argument que estàs utilitzant d'enfrontar el recurs de la moció que vosaltres presentàveu, que nosaltres recolzàrem, i la que presenta el PP, que li canvia el sentit, jo veig un cert paral·lelisme en la discussió anterior. Nosaltres plantegem un equip de govern i vosaltres en plantegeu un altre. Ha guanyat el que ha guanyat la majoria, a pesar de que nosaltres votarem a favor, però ahí estem. De totes maneres, i aquest argument que ara estàs utilitzant contra l'esmena a la totalitat que el PP presenta, d'alguna manera, i que estàs argumentant que si no en la majoria se pot fer el que es vulgui, és un poc el que ha passat en el punt anterior, des del meu punt de vista, evidentment. Gràcies. Sí, anem a veure. José Javier, vosaltres presenteu una esmena totalment diferent. No és el mateix dir, per exemple, donar suport o no donar suport a les víctimes de la violència, per exemple, en la manifestació del 9 d'octubre, donar suport o no donar suport. Un pot no donar suport perquè la moció no està d'acord o perquè no recull un tema i un pot dir, bueno, jo no dono suport, manifeste que no, però no dono suport a aquesta moció. Que canviar la moció i dir que en lloc de donar suport a les víctimes donem suport als agressors. Són dues coses diferents. Fica el tema que tu vulguis. Però així el que es plantejava era una moció sobre un tema concret. Se dona o no se dona suport a una sèrie d'alcaldes, uns en concret. I podíeu donar suport o no podíeu donar suport. I evidentment, si haver així que no, que és el que haver així, nosaltres haurem acceptat que així que no, perquè no teníem la majoria. El que no ens sembla bé és que se parasite la nostra moció. El que heu fet és aprofitar que anava a discutir-se una cosa, si donaven suport o no als alcaldes que citava la Fiscalia, per a presentar una moció que no arribàveu a temps o que podríeu haver presentat per despatx extraordinari si haurem acabat els temes, que crec que no, però bé. I això és el que nosaltres estem dient. Nosaltres el que estem dient no és que no acceptem el resultat que haurà pogut eixir de votar la nostra moció, per supost que l'haurem votat, que l'haurem acceptat. Nosaltres el que estem dient és que això no se pot utilitzar una esmena a la totalitat per en realitat plantejar sobre el mateix tema una cosa diferent, perquè no estem parlant del mateix tema. Nosaltres plantejàvem donar suport a uns alcaldes i vosaltres proposàveu donar suport a uns altres. Era igualment lícit i haver-ho pogut plantejar-ho en temps i forma. Haver-ho pogut fer-ho en el seu moment, quan nosaltres ho fareu, però no ho fareu. I heu volgut aprofitar-se del que nosaltres hem plantejat. I a més és curiós perquè si aneu a la... Vos enviaré l'enllaç. Si aneu a la pàgina de presidència de la Generalitat, n'hi ha un informe que se demana precisament perquè en un ajuntament passava una cosa semblant, una substitució d'una moció per una esmena a la totalitat, i ahí diu claríssimament que això no pertoca fer. I posa un exemple, a més, ja t'he posat abans l'exemple de Carlet. I no és el mateix. No és el mateix, i aprofite que me dones l'oportunitat per explicar-ho, perquè resulta que Marta s'ha oblidat d'emfatitzar i de dir una cosa, i és que ella pot proposar el model de govern que vulgui, però ella no és l'encarregada de votar-ho, perquè el model de govern ens afecta a tots, perquè se paga en el pressupost i el pressupost el determinem tots. Per tant, nosaltres no podem proposar a Carlos que no podem fer aquesta proposta perquè aquesta proposta li pertoca a Marta. De fet, nosaltres, ja acaba, el que proposem és que se canvi el model. Hem suggerit, perquè Pere ens va dir que ell volia alliberar-se, però tampoc diguem que siga Pere. El dia que se ens planteja un altre model d'organització, veurem si estem d'acord o no. Però, per tant, no hi ha cap paral·lelisme perquè la competència d'alliberar o no d'alliberar no és de l'alcaldia, sinó que és d'aquest plenari que és en això sobirà. Gràcies. Més intervencions?
La paraula, senyor Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Bé, tant li deveu a Puigdemont i companyia que teniu que moure tot això per a que isca el que voleu. Tant li deveu. És que no li trobo trellat això, de veres, no li trobo trellat. La pregunta és, si haguera eixit el que volíeu, haguéreu presentat el recurs de reposició? No. I el defecte, segons vostès, està igual, no? Entonces, per què presenten el recurs de reposició? Perquè no és la votació que a vostès els agrada. I ja està. I ja està. Ho ha de ser conseqüent. I, evidentment, així també hi ha paral·lelismes en el cas anterior. L'equip de govern presenta el recurs de reposició al tema de la urgència perquè no és el que li agrada. Quan en este plenari han passat assumptes per urgència i no s'ha justificat la urgència. L'equip de govern ha passat molts assumptes per urgència i no és habitual que en aquest ajuntament s'hagi justificat la urgència. I no s'han recorregut els seus propis actes. Vostès ara sí han fet el mateix. Han recorregut quan la votació no els ha agradat i ja està. O sigui, no té més. I jo sí que volia dir... La senyora alcaldessa ha comentat antes que diu que és greu votar en contra d'un informe jurídic. Evidentment, el cas anterior i este no té color. El cas anterior és més delicat, és una interpretació que més o menys pot agradar més o menys si s'ha justificat la urgència, si no s'ha justificat, però no té un paral·lelisme en este. Vostè ha dit que era greu votar en contra d'un informe jurídic. Vostè té regidors que han pagat hores extres en contra d'un informe d'una tècnica. Vostè té regidors que han donat ajudes socials en contra d'un informe d'una tècnica. Vostè ha subrogat a 7 treballadores en contra d'un informe de contractació de personal i de la intervenció. I vostè proposar i votar a favor en este plenari d'incrementar unes hores extres de la policia en un informe en contra. Per tant, que l'alcaldessa més temerària que hem tingut en els últims anys mos diga a nosaltres, bueno, la única però més temerària, mos diga a nosaltres que és greu votar en contra d'un informe, pues també me pareix que s'ha de ser decorós. Vostè no està per a dir això, senyora alcaldessa. Votarem a favor de desestimar el seu recurs perquè, evidentment, l'esmena està ben presentada, està seguint el procediment adequat i ja he dit que l'assumpte no té més on rascar. Gràcies. Nosaltres en el nostre recurs no qüestionem la urgència únicament. Qüestionem la invasió de competències i aportem sentències de tribunals superiors de justícia de diferents autonomies que respalden la nostra teoria. O sigui, no és una qüestió d'urgència, perquè si se tombara per la urgència i tornaren a estar alliberats els desliberats, vostès en un ple ordinari tornarien a presentar la proposta per via ordinària i ja està. Per tant, no qüestionem només la urgència. Qüestionem la urgència i qüestionem la invasió de competències. Anem a votar. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? 4. Molt bé. Queda desestimat i alcem la sessió. Gràcies i bona nit.